cultura és una forma de la llibertat i de la mateixa manera que sense llibertat no hi ha cultura, sense cultura tampoc no hi ha llibertat. I tenir cultura, fer cultura, llegar la cultura, significa formar en valors i això és una aposta de futur, de país. És l'aposta per la forja de ciutadans informats, capaços de pensar per ells mateixos, empàtics, cívics, dignes i democràtics. Hem aconseguit ordenar i substituir i mantenir un sistema públic de grans institucions, que és un element essencial perquè la cultura d'un país pugui recollir, compilar i portar al món allò que són les seves tradicions, la seva pròpia base cultural. Hem aconseguit, malgrat tot, mantenir la cooperació i el notabilíssim esforç del conjunt dels sectors privats de la cultura del nostre país. Hem mantingut una més que notable internacionalització de la cultura catalana. Si alguna cosa té Catalunya en termes de marca que funciona a nivell internacional, i no des d'ara, sinó compilant el que ha estat la història de la vida creativa del nostre país, és justament la cultura. La convicció de fons que ha guiat aquesta feina és molt senzilla. Un país més culte és un país que progressa millor. La cultura s'ha de veure a si mateixa com un sector justament que impregna el simbòlic, però que contribueix també d'una manera decisiva al progrés general del país. Som el 5è clúster cultural d'Europa, ho diu Europa, no ho diem nosaltres. Totes aquestes coses són perfectament avaluables. Aportem, ja sabeu que és una xifra que m'agrada donar, i en aquest context encara més, aportem a la fiscalitat de l'Estat 3.000 milions d'euros aproximadament cada any. President, moltes gràcies. Has donat al catalanisme, has marcat, has posat sobre la taula el pas que el catalanisme necessitava i tinc la convicció que també és el pas imprescindible perquè la cultura catalana sigui allò que tots volem que sigui, l'expressió plena, lliure i democràtica de la nostra manera d'estar al món. Moltíssimes gràcies. En primer lloc voldria agrair, òbviament, a en Ricardo Rodrigo i a tota la gent de RBA que ens hagueu acollit en aquest edifici i si em permeteu fer una petita referència sobre l'edifici, no tant sobre l'edifici arquitectònicament parlant, sinó sobre el que representa un edifici d'aquestes característiques, fixeu-vos que això ens parla d'economia productiva, parla de projecció exterior i sobre una base de creació cultural. I en aquests darrers 30 anys també en l'àmbit de la cultura s'han creat algunes estructures d'estat que no són gens menys tenibles. No? Per exemple, tot el que és la corporació de mitjans audiovisuals. I si la finalitat és el projecte propi, no oblidem que en aquest sentit la cultura ha estat sediment de valors i els valors són la principal llavor del projecte. Aquest és el que ens permet en aquest moment encarar aquest futur, jo crec, amb més capacitat i amb més confiança d'èxit col·lectiu. Moltes gràcies.